A la frontera meridional d'Hongria, travessada pel riu Tisza, es troba Szeged, la ciutat més important del sud-est del país. A Szeged, com també a Budapest, hi ha una llarga i consolidada tradició en l'ensenyament de la llengua, la literatura i la cultura catalanes en l'àmbit universitari, estudis que es van inaugurar fa 40 anys a la Universitat de Budapest, gràcies a l'interès del filòleg, professor i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, Kálmán Faluba. I ara, amb el sistema de Bolonya, doncs, tenim una especialització de català. Bé, és una mica complicat, però és de 50 crèdits i allí la veritat és que es fa català i gallec al mateix temps perquè és un curs d'iberorromanística. A la nostra universitat, on ensenyem el català des de fa 13 anys, tenim un programa de català de 50 crèdits, on ensenyem principalment la llengua, perquè els alumnes a l'inici no saben català, comencen dins el programa, i després també oferim cursos de literatura, història i una mica d'història de la llengua catalana. Aquesta segona generació de catalanistes hongaresos ha donat continuïtat a l'ensenyament de la llengua i la cultura catalanes i ha aconseguit continuar despertant l'interès dels estudiants. M'agrada molt la cultura catalana i també espanyola, i és que m'agrada conèixer altres cultures i llengües, i és que el català és una llengua molt especial i he tingut la possibilitat d'estudiar català. Vam haver d'escollir una assignatura opcional i entre aquestes assignatures el català va ser el que més m'interessava. Perquè m'interessava molt com és la llengua i m'interessava també la cultura catalana. Per tal de fer difusió de la cultura catalana en l'àmbit acadèmic, la Universitat de Szeged va celebrar el passat 12 de novembre la primera jornada Catalunya-Hongria, que portava per títol Catalunya amb ulls hongaresos. Era interessant que hongaresos expliquessin a hongaresos què és Catalunya i si és una gran cultura i per què ho és. Gent que ha dedicat anys a estudiar el català i a estudiar diversos aspectes. I com que realment a Hongria trobem molta gent que pot parlar d'aquests temes, doncs per això ho hem fet. Els ponents de les conferències van tractar un ampli ventall de temes relacionats amb els territoris de parla catalana, des de qüestions lingüístiques fins a tradicions populars i temes d'actualitat, passant per la història dels llinatges reials. Mi tema està relacionat con una de les reines més importants de Hongria, Beatriz de Aragón, que para nosotros húngaros es una figura emblemática porque su marido, el rey Matías, era el rey más importante de la historia de Hungría. Tradueixo sobretot teatre i acaba de sortir també una novel·la, La pell freda de Sánchez Piñol, que ha traduït per l'editorial Europa. Vaig tenir la gran sort de poder ser la traductora de Camí de Sirga, de Jesús Moncada, i ara acabo la traducció d'Imma Monzo, millor que no m'ho expliquis. I també un assaig de valencià que es diu Joan Francesc Mira. El programa de la jornada es va completar amb un cinefòrum i amb una mostra de part de la bibliografia de l'exposició itinerant Princeses de Terres Llunyanes, Catalunya i Hongria a l'edat mitjana. Un projecte dut a terme conjuntament entre el Museu d'Història de Catalunya i el Museu d'Història de Budapest.